Segons tinc entès, vosaltres utilitzeu la vostra armela pròpia per fer l'elaboració dels vostres torrons, però que jo sàpiga, les grans torroneres no fan això. Utilitzen armela d'importació, sobretot de Califòrnia. Sí que és molt important treballar en productes de la terra, productes de proximitat, de sostenibilitat, apostar sempre per productes de la terra, clar que sí. I s'enganya a l'hora d'etiquetar ixe torró. Jo penso que també tindria que posar-se en el que és en el segell, posar-se directament en l'estuig, directament d'on ve la mela. Tenim almeles que són, jo les veig precioses, Molt no tenen dolces. res que veure, Molt dolces. no tenen res que veure el que pots trobar en qualsevol supermercat, Canvia. i canvia molt, i clar, això en la qualitat del torró es nota. La diferència entre l'elaboració del torró artesanal i del torró industrial. Sobretot és quan estàs fent, agarrant les matèries primes, fent-les pràcticament a mà, embolsades pràcticament a mà, té un valor añadit molt important, perquè al final no és tot mecanitzat, al final tot el que es fa a mà també és més costós per això, però al final té molts més nutrients a nivell de propietat de la matèria prima i a nivell energètic també. I altres se'n van, l'esperança de contraban.